Què tal, com estan? Bon vespre, és dimecres 20 de març i comencem explicant-vos que la Cambra de Comerç mostra la seva preocupació per l'aturada de la tramitació de la llei de l'amiant per culpa de la convocatòria avançada de les eleccions al Parlament. Temen que el calendari previst per retirar el fibrociment no es pugui complir i que les indústries que han de retirar l'amiant hagin d'afrontar sancions per no fer-ho. Obra Social ESMATSA presenta la memòria anual de les actuacions realitzades durant l'any 2023 en col·laboració amb més d'una cinquantena d'entitats d'àmbit social, cultural, educatiu i esportiu de Sabadell. En l'acte, l'entitat Obrir-se al món i Josep Massip han estat reconeguts per la seva labor i compromís amb la ciutat. En esports, després del meritori empat a Riazor, el centre d'esports Sabadell ja prepara el partit d'aquest dissabte. Els arlequinats rebran l'Arenteiro, un dels equips revelació del grup 1 de Primera Federació. Òscar Cano no podrà comptar amb David Estals, que va veure la cinquena groga a Corunya. Tampoc ho podrà fer amb Marcos Baselga, que pateix una lesió a l'abductor i estarà prop d'un mes de baixa. Per contra, però, recuperarà Vladis Kopotun, després de complir sanció aquesta setmana. L'escoltarem de seguida. I en cultura, gairebé 6.000 persones han gaudit ja de l'espectacle Alexandra la Pirata de la Joventut de la Faràndula. Enguany ha estat la segona temporada que l'espectacle s'ha ofert al Teatre de la Faràndula i va finalitzar el passat diumenge. Avui a l'informatiu parlarem amb la Jèssica Martín, que és la directora i protagonista d'aquest espectacle. Us ho explicam en titulars. Preocupació a la Cambra de Comerç per l'aturada de la llei de l'amiant, que ha quedat paralitzada per la convocatòria d'eleccions anticipades. La Cambra tem que el calendari per retirar el fibrociment no es pugui complir i que les empreses hagin d'afrontar sancions per no poder fer-ho. La Cambra de Comerç de Sabadell mostra la seva preocupació davant l'aturada de la tramitació de la llei de l'amiant provocada per la convocatòria avançada de les eleccions al Parlament. Així ho ha transmès Pere Puig a la Comissió d'Urbanisme, Infraestructures i Transport, constituïda avui i que ha comptat amb la participació del director de l'Agència de Residus de Catalunya, Isaac Paraire. Puig també ha mostrat la inquietud per la situació de les indústries que han de retirar l'amiant i podrien arribar a haver d'afrontar sancions econòmiques. És un tema preocupant perquè aquestes naus el que necessiten, no cap dubte, és el que nosaltres des d'aquí de la Càmera demanem, perquè no es transformi en barraquisme industrial, un pla renove de sostre industrial. Aquestes naus, si no es renova el sostre, no aconsegueixen ni llicència ambiental ni llicència d'activitat. La magnitud i el temps i el calendari no ajuden amb el que haurem de, penso, de reconsiderar, perquè l'aplicació estricta de la llei o d'un reglament ens pot portar a que tinguem, doncs, on tinguem empreses amb sèries dificultats. Aquestes dificultats l'administració les està suavitzant, doncs, amb els ajuts a les empreses, però, esclar, en aquest moment els ajuts estan exaurits. Isaac Paraire ha compartit algunes de les preocupacions de la Cambra, una d'elles, la del tractament de l'amiant un cop es retiri. El director de l'Agència de Residus aposta per ampliar l'abocador de Castellolí, que ja supera el 50% de la seva capacitat i creu que és imprescindible comptar amb els recursos necessaris a través dels pressupostos de l'Estat i de la Generalitat. Les sol·licituds per a la retirada del fibrociment superen els 120 milions d'euros, més del doble del pressupost dedicat a les subvencions. Podem tenir un marc normatiu fantàstic, podem tenir dipòsit on posar-ho, podem tenir empreses per fer-ho, però també caldran els diners. Cal tot una mica l'hora, no? Però els diners també, en aquest cas, no? I per tant hem de garantir que a cada pressupost hi hagi diners per fer això i per tant s'ha de treure la via perquè hi hagin aquests diners. L'objectiu de la Unió Europea és que tot l'amiant dels edificis públics estigui retirat el 2028 i que la resta ho estigui el 2032, un objectiu que la Cambra considera poc realista. La llei de l'amiant ha passat aquest dimarts pel Consell Tècnic del Govern i haurà d'esperar la pròxima legislatura per ser tramitada i aprovada de forma definitiva.
I parlant d'infraestructures, us expliquem ara que el Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible ha formalitzat el contracte per redactar l'estudi informatiu de la nova connexió de Rodalies entre el Vallès Occidental i l'Oriental. Es faria unint les línies R4 i R8, el que permetria viatjar amb tren de manera directa entre Sabadell, Terrassa i Granollers, quelcom que ara no es pot fer si no és mitjançant un transbord. L'estudi compta amb un termini d'execució de 2 anys i mig i també contempla la construcció d'una nova estació a Ripollet. I més notícies, els sindicats han desconvocat la concentració prevista per aquest dijous a les portes de les brigades municipals ubicades a Can Marcet. La concentració volia denunciar la manca de compliment per part de l'Ajuntament de Sabadell del reconeixement de la trajectòria professional del personal d'oficis. La protesta s'ha aturat després que el consistori hagi lliurat el calendari per a la seva aplicació. Tot i això, els sindicats adverteixen que vetllaran pel seu compliment i no descarten futures mobilitzacions en cas que no sigui així. I continuem amb més notícies. L'obra social És Massa celebrava ahir al vespre la presentació de la memòria anual del primer any de vida de la iniciativa amb el reconeixement a una persona i a una entitat pel seu compromís social a Sabadell. Obra social És Massa presentava aquest dilluns al vespre la memòria anual de les actuacions realitzades durant l'any 2023 en col·laboració amb més d'una cinquantena d'entitats d'àmbit social, cultural, educatiu i esportiu de Sabadell. Enguany s'han distingit una entitat de l'àmbit del tercer sector per la seva labor a la ciutat i una persona per la seva trajectòria treballant en favor de les persones en risc d'exclusió social. Aquesta obra social no és cap bolet, no és una cosa o una flor que es mor al cap d'uns moments, sinó que ni va néixer també l'any passat, sinó que és fruit d'aquests quasi 50 anys que es Massa porta treballant a la ciutat, que vol retornar a la societat part del que de la societat rep. I ho fa d'una manera voluntària, tenint en compte els seus principis, els aspectes mediambientals, els culturals i els socials. Hay palabras en nuestro vocabulario que muchas veces no reciben toda la atención que realmente merecen o que incluso pasan a tener una consideración menor en favor de términos que están mucho más en boga hoy en día. Así, por ejemplo, nos llena y a muchos satisface el uso del término resiliencia. Yo, sin embargo, quiero traer su atención esta tarde sobre una palabra tan importante y sencilla como es la palabra ayuda. Esta palabra, conforme dice el diccionario de la Real Academia, se enmarca, por ejemplo, en el ámbito de la cooperación, del auxilio, del socorro, de la asistencia, del amparo, del apoyo o de la contribución. El acto de hoy se centra en poner de relieve el excepcional trabajo de asociaciones y personas que ayudan y que necesitan nuestra ayuda. L'entitat distingida en aquesta primera edició ha estat Obrir-se al Món, una associació sense ànim de lucre de pares i mares de persones amb autisme que ofereixen serveis d'oci i activitats terapèutiques en horari extraescolar. Per la seva banda, la persona homenatjada ha estat Josep Massip Suets, que ha exercit al llarg de la seva vida un paper fonamental en el suport de les persones o grups més vulnerables. L'elecció de les distincions s'ha dut a terme de manera consensuada pel jurat, presidit per la secretària general del Gremi de Fabricants, Núria Aymerich. Nosaltres hem tingut la sort de formar part d'un jurat que ha treballat també d'acord amb els valors, amb el respecte profund a aquestes entitats, amb reconèixer aquesta anonimat, aquesta voluntat de servei, i ho vàrem fer des del diàleg més sincer, des d'un treball que al cap de poques sessions, més que estones, els puc assegurar que vàrem arribar a un acord. A un acord que jo crec que a tots els del jurat, per unanimitat, els hi puc dir, que no hem de tenir cap mena de discussió i els puc dir que les nostres reunions fluïen fàcilment. L'objectiu de l'obra social És Massa és continuar atorgant reconeixements anuals a persones i entitats de la ciutat amb una labor social destacada i desenvolupada al llarg dels anys a Sabadell.
Excés Sabadell Centre ha celebrat el seu 30è aniversari amb una jornada de conferències anomenada Ments Brillants, oberta a la ciutadania i a càrrec de diferents ponents experts en diversos àmbits. La inauguració de la jornada ha anat a càrrec de l'alcaldessa Marta Ferrés, del president del Consell General dels Col·legis Oficials d'Agents de la Propietat Immobiliària d'Espanya, Gerard Duelo, i, òbviament, del responsable d'Excés Sabadell Centre, Josep Marín. Tres dècades d'innovació, visió i dedicació al sector immobiliari. Excés Sabadell Centre ha celebrat aquest dimecres el seu 30è aniversari a l'auditori de la Fundació 1859 Caixa Sabadell, amb una jornada de conferències anomenada Ments Brillants, a càrrec de diferents ponents experts en diversos àmbits. Aquest matí tenia lloc la inauguració de la jornada amb la presència de l'alcaldessa Marta Ferrés, el president del Consell General dels Col·legis Oficials d'Agents de la Propietat Immobiliària d'Espanya, Gerard Duelo, i de l'homenatjat, el responsable d'Excés Sabadell Centre, Josep Marín. I així hem de demostrar que siguem regular i fent les coses en benefici primer del client i després del professional, tenia un retorn de gratitud i que comportava anar creant una xarxa de clients, amics, prescriptors, recomanadors, conforme avançava. I així he entès aquesta professió, primer donar i després rebre. Després de la inauguració ha arrencat el cicle de conferències que ha durat pràcticament tot el dia. Així, Excés Sabadell Centre ha celebrat 30 anys de presència a la ciutat i de professió immobiliària compartida. La Setmana Santa marca l'inici de la temporada alta per les agències de viatges. Els sabadellencs escollen destinacions com Egipte, Nova York o Disneyland París per marxar aquests dies. Les reserves continuen creixent any rere any des de la fi de la pandèmia i és que la gent no perd les ganes de viatjar. A punt d'arrencar la Setmana Santa, els veïns de Sabadell ja han decidit les vacances. Tot i ser un període vacacional curt, algunes de les destinacions més sol·licitades són Egipte, Nova York i París, entre d'altres capitals europees. La Setmana Santa marca l'inici de la temporada alta per les agències de viatges, amb un gran volum de reserves. Si n'hagués de triar, et diria com sempre Estats Units, et parlaria de Bali, et parlaria de Tailàndia, et parlaria de Vietnam i et parlaria sobretot d'Egipte. Egipte potser et diria que és el destí més sol·licitat post-Covid. Per què? Perquè és un destí ràpid. Ara ja ha canviat molt perquè ja ha passat molt temps després de la pandèmia, aleshores ja la gent s'aventura a viatjar més enllà, però sobretot el que vam trobar després de la pandèmia és que la gent no volia anar gaire lluny, no volia trobar-se un país gaire diferent i on sentir-se segur per veure com havia evolucionat el món després del Covid. Des de la fi de la pandèmia, la demanda de les agències de viatges no ha deixat de créixer, tot i l'increment en el preu dels vols. Estem veient que mica a mica s'està recuperant el tema dels viatges. Nosaltres treballem viatges principalment una miqueta fora de lo tradicional de sempre i veiem que sí que la gent està molt interessada en començar ja a tornar a viatjar com abans del Covid. L'any passat ja va ser un bon any i aquest esperem que sigui igual o millor, tot i que és veritat que els vols i tot no està massa econòmic, però la gent està fent guardiola i fent una anticipació, que és el principal pel viatge que nosaltres portem. El que està clar és que la gent té ganes de sortir de casa, viatjar i gaudir d'un descans merescut aquesta Setmana Santa. I parlem ara d'esports, perquè el Centre d'Esports Sabadell haurà d'afrontar el pròxim partit davant l'Arenteiro amb dues baixes sensibles. David Estals haurà de complir sanció després de veure la cinquena groga a Riazor i s'ha confirmat que Marcos Baselga pateix una lesió a l'adductor que el mantindrà fora com a mínim 3 setmanes. Qui tornarà dissabte a la convocatòria és Vladis Kopotun, que es va perdre la visita a Corunya per sanció. Una llàstima, no?, haver-me perdut aquest partit. Però bueno, són coses del futbol, no ho vaig fer aposta, no em volia perdre un partit tan important i més en un escenari com aquest, que és el de Riazor, però bueno, són coses que passen i després passant a l'equip doncs ho vam fer molt bé. O sigui, tots els jugadors, tant com els que van jugar com els que van sortir des de la banqueta, ho van fer molt molt bé i una llàstima aquest empat al minut 90 que jo crec que a l'equip i a l'afició i a tot el món, a tothom, li sepa poc.
Previsiblement, Vladis tornarà a ser titular davant l'Arenteiro a la nova Creu Alta. El davanter ucraïnès encadenava fins a l'ascensió 11 titularitats consecutives i suma un únic gol, el que va fer davant el filial de la Real Sociedad. Un registre que no el preocupa en absolut. Vladis es mostra agraït. Principalment agraït també a Òscar. També individualment crec que m'ho guanyo, entreno rere entreno. O sigui, al final, si jo al camp no hi demostrés que puc jugar, no estaria jugant. No només al camp, sinó cada setmana entrenant al màxim nivell, al màxim que puc donar. I em veig molt bé perquè m'estic veient que m'estic aportant moltíssim, tant com en defensa com en atac. I bueno, a tema golejador, ja ha arribat un punt que no m'estresso, no em vull estressar, perquè crec que quan més hi penso, menys hi aporto. O sigui que deixo, ara cada cop més, deixo que fluïssin les coses i et dic més. M'entren més gols, per exemple, tant als entrenos com a tots els llocs, quan no penso, quan estic més relaxat i estic tranquil. Gairebé 6.000 persones han gaudit ja de l'espectacle Alexandra la Pirata de la Joventut de la Faràndula. Enguany ha estat la segona temporada que l'espectacle s'ha ofert al Teatre de la Faràndula i va finalitzar el passat diumenge. Avui a l'informatiu parlem amb la Jessica Martín, la directora i també protagonista de l'espectacle. Què tal, Jessica? Bon vespre, com estàs? Molt bé, bon vespre. Bé, doncs primer de tot, veu acabar aquest diumenge, sí, la segona temporada. Com va anar? Quin feedback esteu rebent? Doncs molt bé, la veritat és que teníem una miqueta de por de com aniria aquesta segona temporada, perquè mai saps, després d'haver-ho fet ja una temporada, la següent temporada, com anirà, i hem tingut una resposta boníssima. I a més hem fet uns petits canvis que s'han vist reflectits en aquesta segona temporada, i el feedback que hem rebut és molt bo, de que encara ha millorat més, de que encara es fa més amena, més divertida, o sigui que estem molt contents d'aquesta segona temporada i com a equip l'hem disfrutat més. Sí, no? Perquè suposo que la primera sí, és més nervis, més sí, a veure com sortirà tot i ara ja més rodat, no? Exacte, la primera temporada sempre arribes una miqueta just, t'agradaria fer més coses i arribes on arribes, i aquesta segona temporada sempre et dona temps d'afinar una mica més, de aquelles escenes que quedaven una mica més coixetes, doncs treballar-hi una mica més i donar una mica més de qualitat i a fer una mica més de treball d'actors, que també es veu reflectit, i això ha sigut molt positiu. Perquè abans d'entrar en matèria, podríem conèixer una mica la trama, no?, d'Alexandra la Pirata. Sí. Mira, Alexandra la Pirata és una història d'aventures, però que està narrada per un avi que té Alzheimer i li intenta explicar una història a la seva neta, l'Alexandra, el dia del seu aniversari. L'Alexandra li demana que li expliqui una història i ell doncs fa un gran esforç per explicar-li una història d'aventures. I és com una metàfora perquè treballem sobre la memòria també. Aleshores, aquesta història que explica l'avi Pol a l'Alexandra petitona és una història de pirates en la recerca de la memòria perduda. Llavors hi ha un personatge que és malèfic, que roba la memòria als humans, aquest bé tan preuat, i l'Alexandra adulta, que és com l'alter ego de l'Alexandra petitona, amb la companyia científica, que són els seus amics aliats, doncs recorreran tota una sèrie d'aventures per aconseguir tornar la memòria a tot el món, que està perdent a poc aquesta memòria per culpa dels dolents. Perquè bueno, vosaltres, sobretot a la Faràndula, us caracteritzeu, no?, per explicar històries per nens, però bueno, per tota la família, no realment? Exacte, sí, està bé perquè els nens entenen tota la part d'aventures, tot el joc que fan els personatges, sí, diguéssim que la caricatura dels personatges, però també, per altra banda, els adults veuen aquest rerefons més bonic, no?, aquesta clar, història més profunda, i així no s'avorreixen, no? I a part hi ha bromes que són de caire també més pels adults, que sí, els nens riuen igualment, però als pares doncs així se'ls fa més lleuger també. Que pugui disfrutar tothom. Exacte. Ho hem comentat al principi, ets directora però també protagonista, sí, no?, de l'Alexandra la Pirata. Una mica com funciona això? Doncs mira, ha sigut una mica, el primer any va ser una mica difícil, perquè fer les dues coses alhora és complicat,
però jo que ho dirigeixo amb en Quico Pujol, llavors això facilita la feina perquè no tot recau a no, perquè jo m'imagino, estàs a plena no. escena i dius, ai no, ho estàs fent malament, tot i que ho comentàvem així extraoficialment, no? Però que sense voler se't queda aquest punt de directora i a vegades estàs fent qualsevol cosa i mira, aquell no s'ha col·locat on s'havia de col·locar l'altre, mira quina cara ha posat, que... i estàs una mica pendent de tot, i jo no ho havia fet mai les dues coses, i realment és complicat, és complicat. Ara, aquesta segona temporada, el ja està tot molt muntat i haver-ho pogut gaudir més, doncs molt més relaxada, m'he centrat molt més en la part d'actriu i he deixat que el Quico s'ocupés molt més de tota la part de direcció. Però sí que és veritat que la primera temporada va ser una mica estressant, per dir-ho així, però bé, però com que ens agrada, doncs mira, no ens queixem, en positiu. I bé, una mica com funciona, Jéssica, perquè vosaltres a Joventut de la Faràndula oferiu l'obra, diguéssim, l'espectacle, tres temporades, en aquest cas Alexandra és la segona, l'any que ve acabarà, diguéssim. No sé com ho porteu, no? Perquè són molts mesos d'assajos, després molt ràpidament passa tot i fins l'any que ve. Mira, una anècdota és que aquest diumenge, quan vam acabar, les esbirres i esbirros petitonets em diuen, que ells són molt petits i a vegades no saben molt bé com funciona, no? I em diuen, no sé què em van demanar, podem fer això? I dic, no, això la temporada vinent, l'últim dia ho podreu fer. I diuen, ah, hi ha una altra temporada. I dic, sí. I diuen, ai, doncs així no plorarem. Ai, perquè vegis, no? Que realment es fa un vincle molt bonic. I any rere any cada vegada ho disfrutes més, i encara que és com que passa molt de pressa, perquè portes això que deies tu, no? Portes molt de temps treballant i el cap de setmana passa volant, però genera un vincle molt bonic, una relació molt divertida, bromes internes i jocs de paraules que només nosaltres entenem. I després, post-assajos, post-funció, doncs un sopar, un aprendre alguna cosa, i llavors amistat entre els nens petits també, que es passen tota l'obra jugant, quan no estan a escenari estan jugant. Llavors es fa un vincle superbonic, que clar, l'última temporada fa molta pena realment quan s'acaba, però com que sempre hi ha noves produccions i et vas trobant també de nou en altres obres de teatre, doncs sempre et queda aquella esperança de seguida tornarem a començar alguna altra cosa i ens tornarem a retrobar. Sí, perquè, bueno, es menja al final, sempre esteu quasi tots ficats a... Sí, qui més qui menys, no? Ens anem trobant en els diferents muntatges i amb diferents funcions a vegades, no? A vegades hi ha persones que estan com a actors i després en la següent funció estan de producció o estan ajudant amb tema de vestuari i a la vegada... Clar. Llavors, com que som una gran família i et vas trobant per allà. Bé, la gran família de Joventut de la Faràndula tindrà la seva propera estrena, que serà Pinocchio. Exacte. No sé si, òbviament, no és la teva, no. Però què ens pots avançar? Doncs sé que és molt innovador perquè està dissenyat en mapping, que això serà molt, molt xulo de veure. Sé que van estar, mentre nosaltres estàvem fent els assajos generals, van estar prenent mides, escenografies i així, o sigui que estan ja en plena preparació, i sé que té un repartiment boníssim. Això em consta i sé que serà un molt bon producte, sí, que tinc moltes ganes, estic expectant com tothom per veure-ho i amb moltes ganes de que el maig, em penso que és el 18 de maig, és l'estrena de Pinocchio, amb moltes ganes de veure-ho. Diguéssim, la temporada de la Joventut de la Faràndula. I ja per acabar, Jéssica, no sé si ens pots explicar algun altre projecte que tinguis tu entre mans ara mateix. Doncs mira, ara mateix tornarem a fer el primer trimestre Alexandra. I ara mateix que pugui dir, no tinc res pendent. Sí que vam fer l'obra del Nadal a la nit aquest any, sí. I hi havia la possibilitat a vegades de fer alguns bolos o de que sortim des d'algun concurs, però encara no ho hem parlat, així que tampoc no sé molt bé si sortirà alguna coseta. I tinc alguns temes així pendents, però encara no res en ferm. O sigui que de moment, Alexandra, sí, i descansem una mica. Que també va bé. Sí. Sí, sí, sí. Molt bé, Jéssica Martín, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i moltíssima sort en tot el que vingui. Gràcies a tu, molt amable. I ara nosaltres us deixem amb la previsió del temps a càrrec del nostre company Lluís Mi Pérez. Aquestes primeres hores de la primavera han vingut amb aquest cel una mica terrós, una mica marcià, i és que hi ha hagut molt de pols en suspensió.
Hola, què tal? Polsim que ve del Sàhara, però que de moment no es combinarà amb núvols importants, per tant, no acabarà plovent aquella pluja de fang tan bruta que molt sovint tenim a Catalunya. El que sí que podem dir és que l'ambient estarà, ja diem, força carregat. I portem algunes hores de primavera, per exemple, doncs amb tres refranys, tres dites, doncs volem començar avui la informació del temps. La primavera passa lleugera, al contrari que l'hivern, que es fa etern. Això és el que diu el refranyer, però la veritat és que enguany doncs ha passat l'hivern sense pena ni glòria. Uraneta primerenca, primavera calorenca, podríem dir que serà és una mena d'embarbussament, però vaja, ens diu aquesta dita que si les uranetes es veuen molt aviat, sol ser preludi d'una primavera bastant calorosa. Ja veurem com serà enguany. I la pluja de primavera omple la panera. Això sí que és impepinable. Cal pluja pels boscos, cal pluja pels sembrats i perquè després el cereal de secà doncs pugui tirar endavant. El que podem dir és que a les properes hores de pluja n'hi haurà poca, i sí aquest polsim en suspensió que deixa paisatges com aquest, un paisatge doncs desèrtic, podríem dir doncs marcià, una imatge que ens envia en Xavier, molt bucòlica per altra banda, des de l'estany d'Ivars, a Ivars d'Urgell, a Lleida. De moment aquesta propera nit i demà al matí doncs continuarà aquest polsim del Sàhara, per tant un cel que estarà blau però una mica apagat, un sol una mica apagat per aquesta calitja que hi haurà. I a banda, alguns núvols al matí enganxats a tota la costa. Els núvols el dijous al matí, els més atapeïts, estaran a la Costa Brava, sobretot al voltant de l'Alt Empordà, i també cap al Baix Camp, també a la banda del Baix Ebre, núvols més baixos en aquella banda. A la resta del país, matí més tranquil, com dèiem, núvols escassos, sí al polsim, i la temperatura que no varia. Per tant, mireu, moltes mínimes de 10-12 graus a la costa, també 10-12-13 graus fins i tot a les comarques interiors. No farà ni gota de fred. Durant la tarda de dijous, doncs de fred tampoc en farà, tot el contrari. Unes temperatures que a les valls del Pirineu fregaran els 20 graus, els 25 al Pla de Lleida, una mica més frenades per efecte del mar, que està fred, doncs a costat del mar, però no tindrem núvols importants. Per tant, mireu, el cel demà a la tarda, doncs bàsicament amb aquest polsim i aquest vel que dèiem que hi ha hagut al cel i que hi haurà demà. I el divendres i el dissabte tampoc s'espera pluja, s'explica molt de pressa la previsió. Simplement el dissabte a la tarda algun xàfec a Girona i sempre amb unes temperatures molt suaus. Que vagi bé. Doncs això és tot. A continuació no us perdeu el protagonista i tot seguit l'aprenent i l'ho fem possible. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.